Com Podcast, com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i les metgesses del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre tenen a explicar-vos. I si recordareu, fa un temps vam estar aquí parlant i vam entrevistar a l'equip de futbol del Col·legi de Metges i avui, doncs, com no podia ser menys, hem dit, doncs, anem a entrevistar en aquest cas a l'equip de bàsquet del Col·legi de Metges de Tarragona. Amb nosaltres tenim a tres dels seus membres, en aquest cas el doctor Òscar Montes, el doctor Alan Flores i el doctor Joan Pujal. Benvinguts tots tres. Gràcies. Comencem. La primera pregunta ha d'anar al capità de l'equip. Expliquem-nos una miqueta qui sou, quantes persones formen aquest equip i, el més important, el nom també d'aquest equip. Sí. Bueno, primer, abans que tot, gràcies. Gràcies per l'invitació. Sí, bueno, som los Wildpigs Tarraco MD, ahora del Colegio Oficial de Metges. Uh-huh. Sí. Bueno, somos un grupo de médicos, pues, que somos entusiastas del básquetbol, ¿verdad? Y que tuvimos la idea hace un año ya de comenzar a juntarnos, ¿verdad? Uh-huh. Nos juntamos poco, ¿verdad? Al principio éramos 3, 4, así nos fueron uniendo. Ahora somos como 30, ¿eh? 30 miembros. Somos como 30 miembros, ¿eh? Entonces, y siempre vamos quedando los fines de semana para entrenar. En esa iniciativa de ir jugando y tal, pues resultó que investigamos si había alguna liga donde podíamos entrar y pues en Reus precisamente había una liga en la que nos abrieron las puertas y pudimos entrar ahí. Vale. Següent pregunta, no me la xarxes, en quina liga esteu jugant, si em vols contestar tu, i contra qui jugueu també, que això és important. Ah, pues estem a una lliga que es diu la Lliga Ganchet, que és una lliga que està dins de la Federació Catalana de Bàsquet i som en total 9 equips. El resta d'equips són normalment equips relacionats a empreses, grups d'amics i bueno, estem ahí i estem amb moltes ganes de començar, que ja tenim el primer partit el dijous. Aquest dijous ja comenceu. Aquest dijous, sí. Aquest dijous a les 10, ja, a les 10 de la nit. Ens ho farem venir bé, doncs, per poder publicar aquest Com Podcast i que el veieu tot just el dia que comenceu. Jugareu cada setmana? O com va això? Quin és el calendari? Que sí. Jugarem cada setmana, irem a partir d'anada i de tornada. I jugarem al final de la Lliga, se sumen els punts, i arriba fins al juny, no? Sí. El juny quan comença, finalitza. Us volíem preguntar, quants equips més juguen, si ho sabeu, en aquesta Lliga Ganxeta, en total? En aquesta Lliga quants equips hi ha? 8 equips més. Vuit. Nosaltres i vuit. Sí. O sigui, estaríem parlant de nou equips. Amb partit d'anada i, evidentment, partit de tornada. Sí. Ho comentaves abans, doctor Montes, com sorgeix aquesta idea de dir aneu a muntar un equip i realment de com sorgeix avui, per exemple, que d'aquí 3-4 dies comenceu la Lliga, com ha estat tot plegat? Sí, tenim uns companys de l'hospital, sí? Uns companys de l'hospital, celadors, sí? Celadors, auxiliars, que van a jugar la Liga en el 2022 y ellos fueron específicamente quienes nos dijeron, nos comentaron de la Liga, ¿verdad? Entonces, así fue como entramos a la Liga, ¿verdad? Por medio, bueno, haciendo partidos con ellos y tal, contactando con el responsable de la Liga, pues pudimos entrar. Así. Voldria, abans de continuar, per explicar una miqueta què és aquest equip i en què consisteix, és important també preguntar-vos una pregunta que potser és recurrent, però que és interessant destacar-la, perquè tot i ser obvi, moltes vegades sembla que la gent no l'acaba de portar a terme. Per què és bo fer esport? Per què és bo una activitat física saludable? Jo diria per molts factors. O sigui, el primer és l'activitat que fem, no? Nosaltres, llavors, que no és un treball, el nostre treball molt, molt, molt sedentari del tot, que és alcem pisos, més urgències que treballem. També és important acabar la jornada laboral i amb el sedentarisme que està avui en dia tan present, fer una miqueta de moviment, fer una miqueta d'adrenalina, fer una miqueta de els muscles, activar-los i liberar
tot el que has treballat durant el dia. Està molt bé, també a nivell mental, també és important. Evidentment, i si anem una miqueta més enllà, prescriure esport pot arribar a ser una de les claus per evitar futures malalties, oi? Home, sí, sí, clarament, clarament, i estem pues, nosaltres que fem el dia a dia i veiem com la repercussió que té l'estil de vida amb moltes malalties cròniques i més èmfasi sobretot en les enfermedades cardiovasculars i tot això, pues, està molt clar l'efecte, el benefici que té fer esport de manera sostinguda i no només i enfocat també en això, subratllar una mica el que deia el Juan, aquest nivell en aquest aspecte de la salut mental. Sí, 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 sí. Reduir el risc cardiovascular, sí. També interessant. Sí, molt important. Exacte. Sí, sí. Una pregunteta, tornant una mica a l'equip de basquet, com us coordineu aquests 30 jugadors per dir, escolta, anem a entrenar o hi ha partit, qui pot venir, qui convoca? A veure, com ho feu això? És una mica un batiburrillo, eh? No, però és mitjançant el WhatsApp, sí. Sí, hem fet un grup de WhatsApp i cada setmana proponem una hora d'entreno, sí. I bueno, ahí nos vamos apuntando. I fem diversos turnos perquè tenim el handicap de que treballem moltes guàrdies cap de setmana, sí. Llavors és difícil de coordinar tots. I el que fem és, per exemple, qui té guàrdia el dissabte pues pot jugar diumenge i fem un altre turno el dissabte perquè qui pot jugar. I així fem els entrenos, sí, sí. Amistosos, i a vegades amb altres estel·ladors. Sí, sí. I a vegades també fem jornades dobles, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí, així tot tenim bona convocatòria. Quanta gent us podeu arribar a juntar en un entreno normal, en un entrenament? Quants podeu arribar a ser? Hem llegat a arribar 15. 15, sí. No està malament. És un equip de 10 amb canvis. Sí, sí. Teniu entrenador o...? No. El mateix capital, no? Sí, l'estratègia també corre cap a teu. Sí, l'estratègia, sí, també. El doctor Montes fa d'entrenador, no? Sí. És el coach, sí, sí. Però tenim coneixements també d'entreno? No, empíric. Coneixement del tutorial de YouTube. Sí, no? Sí, sí. No, però cadascú aporta el seu, sí, sí, no? Sí, jo penso que en defensa podria ser una zona, no? Jo penso que en atac podríem atacar si... Personal... Sí, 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 i vam aportar cadascú el seu coneiximent. Sí, sí. Bueno, això és interessant, aneu enriquint una mica d'aquí, no? En base al coneixement de cadascú. Escolteu, us heu plantejat arribar, no sé si és, o si existeix, la creació d'un campionat a nivell nacional de col·legis de metges, igual que hi ha un de futbol, que tot just va venir, com dèiem al principi, que aquell podcast el vam gravar perquè l'equip de futbol anava a disputar el partit, el campionat, no recordo on. Hi ha algun campionat de bàsquet a nivell nacional? Podríeu ser pioners. No n'hi ha, eh? No, doncs no, jo us llenço, no. I sí, segur que sí, sí. Us llenço aquí el repte i no de ben segur que el col·legi ho tiraria endavant. Sí, sí. Perdona que t'he tallat. No hi ha cap iniciativa d'aquesta mena? La iniciativa és nostra, eh? Sí, sí, és nostra. Hem pensat que probablement, si és que no podem arribar a una liga espanyola, iniciar amb la catalana. Sí? Amb els quatre col·legis bueno, el Consell. Quatre col·legis o províncies, eh? Sí? Perquè, per exemple, en el futbol, sí? N'hi ha és Barcelona, Tarragona, sí? Sí. Barcelona, Tarragona, i en Barcelona entens que n'hi ha dos equips més, sí? O sigui que probablement per províncies també es poden... És una possibilitat. Jo crec que hauria de llançar la proposta. Potser enguany no, comenceu a rodar, però llançar un campionat de bàsquet... Segurament a Barcelona hi ha molts jugadors de bàsquetbol. Molta cultura. Doncs des d'aquí nosaltres us animem i per descomptat que el Col·legi de Metges us donarà un cop de mà. Parlant dels entrenaments, a on entreneu? On aneu a entrenar? Pues tenim el joc... Bueno, tenim dos, que són... Uno és
és una nau que està ahí al polígono del Francolí, que es diu el Are You Ready, i fent ahí, perquè està cobert i tot això. I després tenim, fem servir també l'espai públic d'Entre Pins, que hi ha una pista ahí. Fins Entre Pins, aneu? Sí, sí, no, i està bé. A vegades el Francolí, Sí, també hi ha un espai per jugar, és cert. No, fem servir el que tenim a mà, ho fem servir. Però a l'hivern ha de ser dur, Una mica més durí. Sí, és dur. I els partits on els disputeu? Ara de la Liga, a Reus, no em recordo ara. És un col·legi, presentació o alguna cosa així. Sí, és en una zona esportiva, en una escola, en aquest cas. Sí, és una escola. En aquest cas que fan. Sí. Jo us volia comentar també, de fet seria interessant poder comentar la samarreta que tots just podeu veure aquí sobre de la taula. Enguany el Col·legi de Metges us ha donat un cop de mà, oi? Sí. Explicar-nos una mica com ha estat això. Sí. Bueno, agraïm al Col·legi de Metges que s'ha facilitat inscripció per a la Liga també, tot el suport que han fet, totes les propostes que han dit abans de fer un campionat a nivell Catalunya o nacional, i el suport és que és moltíssim, que no tots els equips que juguen a Tarragona tenen aquest suport, tenen aquesta sort. És interessant, de fet, les samarretes, com les podeu veure, van logotipades amb el logotip del Col·legi de Metges. I al final, quantes samarretes heu fet? Quantes camisetes heu fet d'aquest equip? La primera equipació, segona equipació, com ho heu fet això? 17. És que caldria aclarir una situació. L'equip en general són 30, sí. Però a la Liga són 17, sí. Són 16, doncs els 30 aquests de l'equip en general, que és el WhatsApp i que quedem per fer partidos i entrenos i tal, solament 16 jugarem la Liga. Jugarem la Liga. O sigui, hi haurà, per aclarir-ho, si ho entès, seran 16 jugadors que estaran inscrits en aquesta lliga federada, federats, exacte, però la resta poden venir a entrenar. Sí, sempre. Sí, sí. I encantats que vingui més gent. Sí, més gent. O per del suport pel partit. Sí, més gent. Fem servir aquest medi per a convocar. Si hi ha més gent que li agradi, encantats. I nosaltres encantats. Anem tancant aquest podcast, però una de les preguntes evidents que potser qualsevol persona que ens vegi o estigui escoltant aquest podcast es pugui fer és: escolta, si jo vull participar amb ells, heu dit que teniu un canal de WhatsApp, però com es poden posar en contacte amb vosaltres? Suposo que pels diferents hospitals o proveïdors on estareu treballant, qui us coneixen ja saben, no?, que esteu. Però si algú que li pica el coquet de l'equip i diu: ostres, jo m'ho vull apuntar, com ho poden fer i a qui s'han d'adreçar? Sí, a cualquiera de nosotros. És una bona pregunta. Estem al Joan 23 i estem a més centres, inclús podem trucar al Col·legi de Metges i que ens posaran en comunicació amb nosaltres. Comuniquem amb nosaltres. L'altra opció que també us podíem facilitar des del Col·legi de Metges és això, que qualsevol persona que estigui interessada en poder col·laborar o participar o bé entrenar amb aquest equip, els Wild Pigs MD, era? Sí, Wild Pigs MD, Wild Pigs Tarraco MD. Més llarg no ho podíeu fer, no? Col·legi Oficial de Metges. I ara Col·legi Oficial de Metges. Ja, a sobre li heu d'afegir Col·legi Oficial de Metges. No ens desviem, que qualsevol persona que vulgui entrenar, vulgui formar part d'aquest equip, el recurs més fàcil és poder trucar o bé escriure al Col·legi de Metges de Tarragona i posar-se en contacte amb nosaltres, i nosaltres ja farem la gestió o bé amb el capità, primer amb el capità, segon o bé amb el capità tercer, perquè us pugueu facilitar els contactes i a partir d'aquí començar a entrenar amb els Wild Pigs Tarragona MD, Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. D'acord? Wild Pigs. Per fer-ho fàcil. Doctor Òscar Montes, doctor Alan Flores i doctor Juan Puigdal, moltíssimes gràcies per ser avui aquí i explicar-nos aquesta experiència que de ben segur serà un èxit. Us volem tornar a tenir aquí quan s'acabi la Lliga. Sí. Guardem la sorpresa. Exacte, per veure com ha anat això i si heu guanyat el campionat ja... Una festa. Seria espectacular. Moltíssimes gràcies. Molt bé. I moltíssimes gràcies també a tots els que ens veieu i ens escolteu als Compodcast. Ens veiem i també ens escoltem en un Compodcast ben interessant. A reveure.